Bona nit i benvingut a la gala de les capitals culturals per fer valdre les localitats del nostre país valencià. Amb la mà quasi hem arribat, de la cultura és capital. Geldo, 350 habitants, Geldo, a 20 minuts des de Sagunt. Sigueu benvinguts a Geldo, capital cultural. No us veu enfadar l'alcalde, practica arts marcials. Guardamar és segura, els jaciments de Guardamar i a més arqueòlegs que en Jurassic Guardamar és segura. Tu per què creus que a Geldo se'l coneix com el poble dels caragols? Molt bona pregunta, Ramon. Per què caragols? Potser es fiquen a les seues cases quan fa calor i ixen quan ha plogut? No crec. Continue passejant-me per la naturalesa de Guardamar, perquè això és enorme. I just m'he trobat amb Maria Àngels, que m'està contant totes les activitats que es fan ací, a la sombra de l'Opino. Hola, Victòria, com va? Hello des de Geldo. Gaudiu d'un 2023 ple de cultura i espectadors i espectadores quedeu-vos amb la frase de les 3 Gs. Gaudiu de Geldo i Guardamar! Capital cultural!